Canviem de qüestió per parlar de la Nacional 340, l'esperada reunió de divendres entre el conseller d'Interior i els alcaldes ebrencs afectats per aquesta via va servir perquè Jordi Jané exigís a Foment la convocatòria de la Comissió Bilateral amb la Generalitat per aquesta setmana. Aquesta trobada està pendent des de fa dies i el conseller vol que servisca per confirmar el compromís de l'Estat amb les bonificacions per als transportistes que van anunciar la setmana passada en la reunió amb el president de la Cambra de Comerç. Ja n'és va mostrar partidari del model subvencionat que s'aplica a la Nacional 2 a Girona i que el desviament de camions siga obligatori. A la reunió també es va posar damunt la taula les obres de les dues primeres rotondes que s'han de dur a terme al novembre, al Perelló i a l'Ampolla i que, segons gener, complicaran més el trànsit. El conseller també va fer referència a la instal·lació de cons i tot i reconèixer que no són la solució, seguiran posant-los els divendres i els dilluns per motiu de seguretat, va dir. El que digui un responsable de foment parlant amb el president de la cambra de Tortosa, el que diu que farà, li demanem que ho faci. I per això mandatem ja aquesta comissió tècnica que reuneixi ja perquè ens donin dia, hora i calendari. Perquè el dia que ens ho donin, nosaltres signarem el conveni per tal de que els camions hagin de passar per l'autopista, però amb la bonificació que com a mínim ha de ser aquella que s'ha establert a la N2 a Girona i que ha donat uns resultats positius. Desviament obligatori va amb bonificació garantida. Tu no pots dir-li a un professional del transport que està patint molt la 340 tal com està, dir-li vostè no va per la 340, però a més a més vostè pagui tot el peatge. Aquest no és un plantejament que es pugui fer.